Buenos días, amigos, amigas y amigues de la radio. Hoy estamos aquí en Plano Contrapicado, un programa donde hablaremos de nuestros super conocimientos de cine. Debido a unos comentarios negativos que nos hicieron por Instagram, hemos decidido hacer un rebranding de nuestro programa para poder llegar a más gente. Y así hacernos famosos por fin. A veure, espereu un moment, un segon, Espera, que aturo la música. A veure, nois, si us plau. Espereu un moment, Allò que us vaig dir l'altre dia, no?, que us pujaria el sou si us escoltava més gent, suposo que a aquestes alçades sabeu que és una broma. Com? Sí. Sí, clar, això era broma també. Sí, el programa sempre serà en català. I no tindrà aquest nom Plano Contrapicado que li heu dit? Avui és el dia dels innocents a Liechtenstein. D'acord, doncs continueu, només volia deixar clar, Ara sí, us poso la música mentre us acabeu de preparar, suposo, no? I comencem en pla seqüència, el de tota la vida, no? El que compleix ja 10 programes avui. Sí? Sí, doncs vinga, som-hi. Que comenci. Bueno, bon dia, estimats oients. Això és Pla Seqüència. I hem de dir que des de l'últim dia han passat moltes coses al món del cine, però no passa res, calma. Estem aquí per explicar-les totes. Però abans, per mantenir la vostra atenció durant tot el programa, el Roc farà una llista del que parlarem avui. Exactament. Repassarem la cartellera, llegirem comentaris que no vam llegir de l'últim dia, repassarem els Oscars, farem una recomanació i el que sorgeixi. Sí, perquè la improvisació caracteritza aquest programa. Efectivament. Doncs comencem. Amb la cartellera. Bueno, doncs ara han sortit les nominacions als Oscars, que és algo que en parlarem avui, però el que passa és que els cines estan a tope, perquè les pel·lis que han tingut més nominacions se tornen a estrenar, o s'estrenen les altres que no s'han estrenat aquí el 2024, però que hi ha un munt de pel·lícules noves i hi ha coses molt interessants. Sí, ha aparegut una nova pel·lícula d'animació anomenada Polycan, que és dels creadors del Capità Calçotets, i la seva premissa és un gos fidel policia i un agent humà pateixen graus ferides mentre compleixen amb el seu deure. Llavors suposo que es fusionen. Bueno, com a coses interessants potser no ens referim a això. No. Però bueno, tu l'has vist, el Capità Calçotets? Sí, vaig veure. Jo, en el moment en què ho vaig veure, era fan dels llibres, els tenia tots. Però que aquells llibres eren una locura. O sigui, sí. Tenien com unes coses que feies així, amb la pàgina, i era com animació. Sí, els meus estan una mica destrossats per culpa d'això. Ja, bueno, eren bons llibres, en realitat. Bueno, la pel·lícula va estar ben, va decebre una mica, sí. perquè a mi m'agradaven molt els llibres, llavors, clar, no era el mateix, però... No era massa fidel, tampoc, el llibre. No. Però, bueno... Això no li importa a ningú, realment. Bueno, anem a passar una pel·lícula que és més interessant. Es diu Setembre 5 o 5 de setembre. Va del següent. Durant els Jocs Olímpics de Múnich de 1972, l'equip de periodistes esportius estadounidencs, nord-americans de l'ABC, cobreixen els Jocs Olímpics. Pues es veu que durant els Jocs hi ha un atemptat terrorista i agafen a uns hostatges dels atletes israelians. Sí, diuen que està bé, no?, aquesta de Setembre 5. Sí, bueno, d'això va la pel·lícula i jo no l'he vist. Però, bueno, hi ha tota la ètica de si han de gravar els... Què passa si graven una mort en directe, saps? Perquè ho cobrien tot en directe. Que per als Jocs Olímpics es retransmetia sempre. Sí. Però, bueno, tu hi aniràs, Roc? Jo crec que no podré aquesta setmana anar-ho a veure. Jo és que podria, però saps què passa? Què? A part de la pela dels diners,
la gent tos al cine, saps? I no m'agrada que la gent tossi al cine. És cert que és molest, però ho podrien solucionar en realitat. I com ho podrien solucionar, Roc? Podrien anar a Inspira't Fisioteràpia, el teu centre respiratori de confiança. No molesteu a la gent que està al cine. Efectivament, a més, gràcies a Inspira't Fisioteràpia, Nil, no tindràs problemes amb les peles perquè patrocinaran a la teva entrada. No pot ser, gràcies Inspirat Fisioteràpia. On està Inspirat Fisioteràpia, Roc? Està al carrer de Sant Celestí de Reus, número 48. Us esperem allí. Però nosaltres no, però Bueno. us esperen allí. Molta gent que us ajudarà a respirar millor. Efectivament. D'acord, podem seguir amb el programa. Sí, també s'ha estrenat A Different Man, que parla d'un home amb una deformitat facial que es sotmet a una supercirurgia estètica, però després la seva vida continua sent trista. Ja està. Bueno, jo m'he intentat informar sobre la pel·lícula, però trobava a tot arreu que la pel·li serveix per reflexionar. I ja està. Ja està, és l'única informació Sí. disponible de moment. Bueno, lo que és interessant és que l'actor que té la malformació és un actor amb una malformació de veritat i Sí. que fa pel·lícules i està bé. No com l'Hombre Elefante que parlàvem l'altre dia, que Sí. Hi ha gent que es pensa que és de veritat la malformació. Pues aquesta sí que és real i està bé que un actor pues, que tingui aquesta condició pugui fer pel·lícules i pugui triomfar. també s'ha estrenat una sèrie animada de l'Spider-Man, es diu així. Bueno, Spider-Man és una sèrie d'animació, però és una animació rara, no? Sí, és amb estil de còmic, que crec que ho van fer amb les noves pel·lícules aquelles de Miles Morales. Sí. Sí, bueno, és diferent l'animació que he vist. Aquí ja està com calcada dels còmics, el mateix estil de dibuix, i posen vinyetes de tant en quant, no sé, és molt raro. Té crítiques variades, però a molts fans els ha agradat, no? Sí, bueno, jo no la veuré. A mi m'agrada l'Spider-Man, però no la veuré perquè està a Disney Plus i em nego a pagar Disney Plus. Sí, per cert, parlant de preus, que sempre recomanem coses de Netflix, sembla que pujaran els preus. Ostres, Són uns 2 euros. ja està, no? Sí. No, és que... Però és que... Bueno, dis. Bueno, ara tenen el monopoli pràcticament, bueno, no del tot, però No, però tenen- cada vegada tenen més subscriptors, llavors es poden permetre fer això. Però és que, a més, fan pel·lícules dolentes, la gent les critica i diuen és que ara tenim menys diners per culpa de la pel·lícula aquesta, pugem els preus. Ja, també és cert que pel·lícules bones van tenint-ne, però perquè les van adquirint d'altres jocs, són clàssics que aconsegueixen perquè tenen diners. Però realment, ells com a productora, Ja. hi ha alguna sèrie, però... Bueno, home, sí, Sí. tenen coses. Sí, Les les pel·lícules sèries, solen ser bastant dolentes. Pues Sí. sí, alguna suposo que en tindran, la de No mires arriba, que vam recomanar de Netflix. Sí, Elo jo crec que també. Que Emilia Pérez, que és de Netflix. Emilia Pérez és de Netflix. Bueno, Doncs també s'ha estrenat un documental sobre Led Zeppelin, sí. el grup musical. Sí, es diu Becoming Led Zeppelin. I ja està, si t'agrada Led Zeppelin bé, i si no, pues no cal que hi vagis. Mhm. Perquè, bueno, jo l'he vist, no ho fan a molts cines tampoc. No, És- aquí ens has vist que ho facin. Bueno, no? està cert cine a prop de Tarragona, a les Gavarres, que no diré el seu nom És perquè veritat. no ens patrocinen encara. Que no es pot dir, no es pot dir. I ja està. Bueno, m'avisen pel pinganillo que s'estrenarà una nova versió de The Office. Sí, Sí, una versió de Office australiana. però Antonio, potser pots intervenir que això t'afecta? A veure, vaig a expressar-me una mica, no? A mi no m'agrada que surtin còpies de The Office. No m'agrada. La The Office... Ja sé que la primera The Office és la britànica, no? A mi, ja sabeu que no m'agrada, ho vaig dir alguna vegada, i jo em quedo amb l'americana. Però és que totes aquestes noves intenten imitar l'americana, i l'americana és inimitable. L'heu vist, vosaltres? Sí, algun. Algun? Sí, jo no l'he vist sencera, però... Jo us la recomano, que la mireu de dalt a baix. Des del primer capítol, són 9 temporades, estareu Ja. molta estona, però són capítols que es fan... Quan... Ostres, això és un spoiler, potser? Tu creus que és un spoiler? Roc, què n'opines? Bueno, potser podem posar un pitido Sí. i llavors la gent farà... Exacte, o sigui, en aquest mateix moment pot ser que molts dels oients no hagin escoltat absolutament res Vale. d'aquest moment. Quina Quan, llàstima. quan ha passat això, Sí. no decau molt la sèrie. Moltíssim. Però ho saben remuntar perquè donen
podeu posar un altre pitido aquí perquè dona protagonisme a molts altres personatges que fins ara havien estat secundaris o d'aquests que passen de tant en quant, doncs els hi donen més protagonisme i ho salven bastant bé. I l'últim capítol doncs és espectacular. Ostres, durarà bastant el pitido aquest, no? Perquè he accedit una miqueta. Perquè tampoc has dit res molt... Bueno. Jo l'únic que puc dir és que mireu The Office però l'original. Aquestes còpies que surten ara... Sí. Quantes se n'han fet de còpies, saps? Ostres, no ho sé, però jo crec que n'hi ha alguna que ja porta algunes temporades, I això no, jo crec que no s'hauria de fer. Però aquesta versió australiana sortirà, crec que, a Amazon Prime. Sí, que... ho han fet els d'Amazon Prime. No té molt bona pinta. No gens. Bueno, això no és important, però el que fa de Jefe, que és un actor mític, ara, o sigui, ja han canviat com els gèneres de tots els personatges, o algo així, per lo que he vist, és algo raro. Sí, no ho sé, tenia molts dislikes, el tràiler aquell de gent... Sí, no sé si ho vam apuntar, però tenia com... És la Felicity Ward, que fa de Hannah Howard, que és la jefa. O sigui, en aquest cas, com canvien els gèneres, com veu dit, ara tothom té un gènere diferent. O sigui, el jefe és una jefa. Però amb els personatges sent els mateixos, en realitat. Exacte, sí. I pel que estic veient una mica, les localitzacions són tan semblants que fan estar una mica de por, Sí, jo... I 4,6 sobre 10, per cert, o sigui, suspèn pels pèls. Ostres, bueno... Crec que no s'ha estrenat encara. No, encara no, això serà la crítica que ja ho ha pogut veure. Que bé, Quina fortuna ser crítica. Jo, aquesta que he dit abans de Different Man, la vaig veure en primícia al Festival de Sitges. Ah, sí? Que per cert podríeu començar campanya, no?, perquè us financin una... No us agradaria anar al Festival de Sitges? Seria bé. A més amb el VIP, que ens deixin... Exacte, amb la pulsareta, anar fins i tot a la Zombies Walk, no?, i aquestes coses que fan activitats extres. Sitges, ja sabeu. Sitges, queda molt per octubre, però aquí teniu dos grans talents que tenen moltes ganes d'anar a la pròxima edició. Sí, doncs tenia 75.000 dislikes i només 6.000 likes el tràiler. Merescut, i mira que no l'he vist, però les coses no es poden imitar. Ja, i menys The Office. Exacte. Doncs bé, Nil, vols que passem a parlar de les nominacions als Oscars? Sí, podem passar a la següent secció. Anem a parlar de les nominacions dels Oscars. Sí. Emilia Pérez ha tingut 13 nominacions, com ja vam dir l'altre dia. Jo n'he vist un tros d'Emilia Pérez. Sí? I no em va semblar tampoc absolutament horrible, però 13 nominacions als Oscars, musicalment, no em va... Però Roc, com és que has vist només un tros d'Emilia Pérez? Serà que has marxat del cine? No puc explicar com he vist un tros de... No, en realitat és legal, perquè amb una VPN que et canvia la localització de la teva xarxa, pots entrar a Netflix i com que als Estats Units ja hi és... Sí, has piratejat l'internet per poder veure no s'ha de piratejar l'internet, no. Va ser una prova gratuïta. Doncs el guió, la història és una mica absurd, tot allò, i de sobte et posen un personatge plorant, i has de sentir molta pena per ell perquè hi ha música trista de fons, però en realitat no. Bueno, i llavors creus que és millor que El Padrino? No crec que sigui millor que El Padrino. Té més nominacions que El Padrino. Cert, bé, veurem quants Oscars té. Ja, diuen que ara... Bueno, ara en parlarem, acabem de repassar qui té més nominacions i després parlarem d'això, que sembla que no li anirà molt bé. Sí, el següent amb més nominacions són en empat Wicked i El Brutalista. El Brutalista, tu. L'has vist ja? L'he vist, he vist El Brutalista, gràcies a Inspirat Fisioteràpia, i en parlarem després. Jo crec que després podem analitzar una mica la pel·lícula perquè dona bastant a parlar. Sí, i Wicked era el musical aquell basada en el Macbeth, que es veu que resulta estar bastant bé, que així en general, i diuen que és millor que Emilia Pérez a nivell musical, però estan competint els dos en aquest. Sí, bueno, a veure, a mi, per lo que he vist de les dues, no n'he vist cap de les dues. Jo crec, prefereixo que guanyi Wicked, quasi. Sí. Perquè és d'una productora no és tan gran, no sé, me fa més il·lusió. També Dune Part 2 no ha estat tan rebutjada com m'esperava, ha tingut 8 nominacions als Oscars. Està bé, encara que no han nominat el Denis Villeneuve, el director. Com a director. Sí. És estrany, perquè a millor pel·lícula sí que està, no? Sí, crec que sí, però què dius? No sé. Ja. Doncs bueno. Això que parlàvem d'Emilia Pérez, es veu que hi ha polèmica... Ah, no, espera. Què? Com? No ha entrat a millor pel·lícula. No. No sé si tinc malament la informació, però aquí diu que no ha entrat a millor pel·lícula, encara que ha aconseguit moltes nominacions igualment.
és estrany, amb 8 nominacions que no en tingui cap a millor pel·lícula, però sí, jo crec que podria Sí, podria sí, la competir pel·lícula perfectament. era molt bona. Sí, no ho sé. Però el cas és que l'actriu aquesta d'Emília Pérez, que fa de l'Emília, no? Té nominació, vull dir, té conflictes ara mateix perquè va fer moltes declaracions polèmiques pel món i fins i tot fa declaracions en contra d'altres pel·lícules nominades, cosa que està prohibit en els Oscars. També li van trobar uns tuits de Twitter de fa temps que posava que l'islam era una font d'infecció per a la humanitat. Sí, a veure, és de fa temps, potser ha canviat, però No és sé, una mica... però saps què és el més fort? Sí. Que el director crec que també fa temps, va declarar que segons ell l'espanyol era un idioma per a pobres. Per això a Pla Seqüència no parlem en espanyol. No, però que si fas No, però Emilia això- Pérez, que en teoria és de mexicanos i tot, Sí, no, com, no sé. com pots dir això, tio? Terrible. Doncs el cinema en espanyol també ha aconseguit moltes nominacions en aquest any, però Emília Pérez no està bastant en espanyol la versió original, pel que he vist allí a Netflix, no pirata, no és pirata, és en VPN. La major part estava en anglès en realitat i els personatges parlaven en castellà de tant en tant. Bueno, i també La Substància es veu que és argentina, no? Sí, Bueno, deu ser resulta que sí. coproducció, Sí, però deu tenir una part argentina. sí que també està bé. Bueno, ara podem passar a la següent secció. Sí, No. saps quant de temps ens queda? No tinc ni idea. 15 minuts. 15 minuts. Acabem de creuar l'equador d'aquest programa tan interessant. De fet, ens passem ja 2 minuts, ara ho acabo de veure. D'acord. Per tant, endavant, D'acord, seguim. moltes gràcies. Molt bé, doncs. Hem creuat l'equador del programa 10. Mm. 10 programes de Pla Seqüència. De què vols parlar ara? De The Brutalist o dels nous trailers? Potser podem seguir el guió. Està bé, seguir. Ara passarem a una nova secció que es diu Trailers i anuncis, que és semblant a la cartellera, però no és la cartellera. Sí, no tenim sintonia inicial encara, però potser el que podem fer és que triïn ells la sintonia inicial. Clar, està en les teves mans. Posarem a l'Instagram cançons i heu de votar quina us agrada més i aquesta serà la sintonia inicial per a trailers i anuncis. Doncs comencem amb el primer tràiler, que és el de Fantastic Four. You mortals do not understand the magnitude of what approaches. Before everything changed, Liftoff will start in T-minus 10 seconds. before we went up the first time, you couldn't turn invisible. Ben wasn't a rock. And Johnny never caught fire. Whatever life throws at us, we'll face it together. Doncs bé, hi ha molta gent fan dels superherois que té esperances en aquesta pel·lícula, que és una versió de la història dels Quatre Fantàstics, que ja s'havia vist en 2 versions anteriors, crec. 2 versions. Sí, 2 versions o 3 potser, però n'hi havia 2 que eren la mateixa versió, que eren 1 i 2. Ah, bueno, ves, la gent té esperança, perquè el tràiler, bueno, és prou xulo. Sí, té una millor estètica que altres pel·lícules de Marvel, de fins al moment, és més interessant, és com dels anys 60 futurista, no? Sí, la gent se queixava que a Marvel no tenien profunditat els planos, que eren colors sense profunditat, i aquí sí que es veu una mica més currat l'apartat del color. Sí, a més, hi ha queixes amb la fotografia, en l'apartat de fotografia dels productes de Disney en general, perquè fan una cosa que és tenir sempre com els objectes centrats en el pla, els objectes principals, completament al mig, perquè diu la gent que teoritzen que és perquè així per Reels d'Instagram o de TikTok és més fàcil enquadrar-ho bé i per facilitar això als creadors de contingut. Sí, això, a veure, és una mica teoria conspiranoica, Sí, una mica però bastant. pot ser, perquè sí que hi ha un tipus de plano, que és el plano centrat, que no l'utilitzem al programa perquè no sabem com fer-ho. Que ens Llavors- hauríem de posar un cap damunt de l'altre, no és... Sí, bueno, nosaltres ho retallem i ho fem, que és el que podríem fer allí. Però no, és més cansat, llavors... Sí, llavors ells abusen molt del plano centrat i la gent ho critica, això. Sí, perquè no hi ha varietat. Sí, bueno, es veu que la versió, la pel·li aquesta serà bastant fidel als còmics. Sí, més que les anteriors, també
a nivell visual, per exemple, el personatge aquest de la Roca, que és com un conglomerat estrany. La Roca, la nostra Roca. No, Dwayne Johnson no, l'altre. Es diu La Cosa. Es diu Cosa? Crec que sí. Val. Sí, es diu Cosa. Es diu Cosa, em sonava Roca. Bueno. doncs bé, també hi ha un altre tràiler que aquest altre tràiler és de Jurassic World. Sí, no en teníem prou, han fet 40.000 pel·lícules de Jurassic World, ara en volen una altra. Ens ha sorprès bastant això, podem posar el tràiler. Doctor Henry Looms, le presento a Sora Bennett, la especialista en nuestra misión. Perdone, ¿qué misión? Esto va a ser un avance médico que podría salvar innumerables vidas. Proviene de los dinosaurios más grandes del planeta. ¡Oh, Dios mío! Por suerte para nosotros, todas estas especies existen en un solo lugar aislado. ¿Podrían salir mañana? Yo le garantizo su seguridad. Bueno, más o menos. Bueno, Jurassic World. És que què hem de dir? No sé, l'última jo la vaig anar a veure al cinema i va ser horrible. Molt dolenta. I l'anterior també. La primera de Jurassic World estava bé. Sí, no sé, però ja les primeres seqüeles de Jurassic Park he de dir que tenien poc sentit, perquè la 2 era tornar a la mateixa illa amb un personatge secundari que no havia de... Tampoc farem spoilers. No, ja. Però sí. Però tampoc havia de fer de personatge principal, és una mica... No, la primera sí que és molt bona. Sí. I està molt ben feta. I fan inversió als dinosaures perquè no semblen tan fets de... Amb ordinador. Amb ordinador, clar. Perquè estaven fets de veritat. L'Spielberg va dir, jo vull posar un dinosaure. I van dir, no existeix aquesta tecnologia. I la van inventar per la pel·lícula. Efectivament. Doncs això, també vam fer una 3 de Jurassic Park, que era com la 2, que tampoc... També la 1 tenia temes interessants sobre l'ús de la genètica, perquè venia d'un llibre que estava bastant bé. Claro. Bueno, la 3 potser és una mica millor que la segona. Sí, però perquè el protagonista és més interessant i ja està. Ja, bueno, jo no les he vist totes, però el que he vist, pues no sé, no m'ha agradat. No. I ara una altra, és com Indiana Jones, estan explotant la saga, sí. La de Jurassic World, aquesta que deies, és molt entretinguda, però és un remake de la primera de Jurassic Park. Sí. Com es diu aquesta nova de Jurassic World? Es diu Rebirth, que significa renaixement, i en el tràiler parlen de tornar a començar. No cal. No fa falta. A l'anterior el que van fer va ser posar molts personatges protagonistes de les pel·lícules anteriors i posar-los en una història, que no hi havia història pràcticament, va ser molt trist. Ja. Bueno, ara sí, anem a parlar de lo gordo. Anem a parlar de The Brutalist. Sí, jo l'he vist i m'ha agradat bastant. Tenia dubtes de si m'agradaria o m'avorriria profundament, perquè clar, al durar 3 hores i mitja vas amb por ja al cine. Bueno, la pel·li tracta de com a causa de l'Holocaust i la destrucció de Budapest, un arquitecte hongarès se trasllada als Estats Units i intenta complir el famós somni americà. Efectivament. Jo em pensava que el personatge aquest era un personatge real, perquè està com... està bastant ben fet i a part abarca molts anys de la vida del personatge i té una mica de... l'estructura sembla que estigui explicant un personatge històric. Sí, és que està tan ben feta que jo vaig acabar la pel·lícula i vaig dir, aquest tio ha d'existir. I no havia existit. No, se l'havien inventat aquí i ho van fer com si fos de veritat. Sí. També el títol desconcerta una mica, perquè es diu El Brutalista però no té ni res a veure amb sicaris ni res violent. És simplement una corrent arquitectònica que és el brutalisme. Sí, que es caracteritza per fer servir els materials sense decoracions, així en brut, però no es diu brutalisme per això, sinó perquè t'impressiona, no la... És brutal. Que n'aprendrem de coses a la seqüència. Sí. Bueno, a mi la pel·lícula m'ha encantat, Sí, la seva duració està bastant justificada. Hi ha potser algunes escenes que es podrien haver retallat o ajuntat una mica, perquè igualment 3 hores i mitja no sé si era del tot necessari, però dins del que cap m'ho esperava pitjor. Jo no estic d'acord amb tu, però bueno, a mi no em va sobrar res, perquè doncs vaig veure 1 hora i mitja, que és 1 hora i 40, vaig quedar flipat
vaig tornar i o sigui, va començar el descans i ja tenia ganes de que s'acabés per a continuar. No sé, potser al final es fa un pelín llarg, però és que a mi em va semblar molt bona igual. Sí, no sé, jo el descans vaig tenir por perquè vaig mirar que només portàvem 1 hora i 40 i clar, ja és com una pel·lícula, però realment està molt ben feta i té una bona fotografia, una bona... La banda sonora està nominada a l'Oscar i és molt subtil, però és bona. Sí, i la pel·lícula fa això de com trencar aquesta idea del somni americà, no? De que si vas a Amèrica és la terra de l'èxit, si tens talent vés a Amèrica i tot serà meravella. I jo crec que hi ha un error amb la pel·lícula, que és que la gent se pensa que tracta de la construcció de l'edifici, perquè el protagonista al principi li diuen has de fer un edifici. Bueno, al principi, què és el principi en aquesta pel·lícula? Però li diuen has de fer un edifici i la gent clar diu, ostres, és que si m'estan explicant la vida del protagonista no m'interessa, jo vull saber l'edifici. No, la pel·lícula és una crítica a com fas lo possible per triomfar a Amèrica. I l'edifici és l'excusa, llavors per això a la gent se li fa tan llarga. Clar, perquè estan allí esperant, vinga va, seguiu construint. Claro, i al final, bueno, no ho diré, m'és igual, però és... Sí, bueno, de vegades pot ser una mica diluïda perquè ha de fer diversos salts temporals perquè cobreix molts anys, però té la justificació aquesta de que va mostrant els diversos intents de l'arquitecte per aconseguir l'èxit. Claro, bueno, ara ja hem parlat, jo crec que és molt recomanable, és una pel·li que l'has d'anar a veure encara que no t'agradi aquest tipus de pel·lícula, la proves. I si a l'hora i mitja, l'intermig, no t'ha agradat, marxa, no passa res. Pots marxar. Això és el que van fer els crítics dels Oscars. Sí, que a ells no se'ls hi... A ells no se'ls hi pot perdonar. Però a vosaltres sí, a vosaltres us ho perdonem. Sí, clar, hi ha 1 hora i mitja, com ja heu pagat. O sigui, una pel·lícula normal costa 1 hora i mitja, doncs tu pagues, ja tens la pel·lícula normal, si en vols veure 2, doncs te quedes. Sí, a veure, us heu de prendre amb calma també, no espereu allí, que va a poc, però està molt bé. Vale, Roc, ara tenim 2 opcions. Fer una recomanació superràpida, perquè queda molt poc programa, o deixar això com a recomanació i llegir algun missatge dels oients de pel·lícules sobrevalorades. D'acord, doncs potser podem llegir algun missatge. Anem a fer això. Molt bé. Mentre vaig traient els missatges pots parlar del Brutalista. Sobre el seu preu, per exemple. Sí, va costar entre 6 i 10 milions, no està clar, però està recaudant bastant bé, sobretot per això de les nominacions, que sempre aconsegueixen donar molta visibilitat a les pel·lícules i així recaudes millor. Jo... Nil, vols que... No sé ni si ja tens per llegir el missatge. Te llegeixo? Tens el missatge? Sí. Un oient ens diu Scarface està infravalorada i American Psycho està sobrevalorada. Scarface? Quina era? El que té una màscara de cuir, crec que és. No, és el que té com el pòster meitat cara d'un color, meitat de l'altre. Val, que és un creepypasta d'aquests, no l'he vist. No. No? Com que no? No et sona el pòster. Pòster de Scarface aquí en pantalla. Vale. Ja saps quin és? Sí, ara sí, ara que l'he vist. Bueno, jo no l'he vist, potser sí que està infravalorada perquè és bastant de culte i diuen que és molt bona, i American Psycho sobrevalorada, tu què en penses? American Psycho el que va passar és que fa un any o així, les xarxes socials es van començar a omplir de vídeos d'American Psycho. Sí, de memes. Sí, de memes relacionat amb els homes Sigma. Sí, posaven el d'American Psycho. Però, bueno, això va fer que la pel·lícula es popularitzés molt i la gent s'espera trobar un assassino i tot molt extravagant, però no és més sutil, la pel·lícula és més tranquil·la. Sí, no, jo crec que està bé. Sí, però hi ha una mala visió de la pel·lícula, potser. Sí, però hi ha una interpretació que de vegades no és el que volia transmetre la pel·lícula. Sí, però bueno, ja... No sigueu assassins en sèrie. Ja està, fins aquí el programa. Queda un minut. Roc, canta una cançó. Què? Canta una cançó, queda... Vale. Anem a llegir un missatge molt ràpid, dius el que penses i tanquem. Vale. Infravalorada Bad Boys. Molt bé, fins aquí el programa. Fins aquí el programa. La seqüència. Adéu-siau. Adéu.